pasa? Pelayo, ¿tú t'agrada el bacon? A mi és una de les coses que no m'agrada. Vamos, que no. Bueno, on anem avui? Avui anem al Buixcarro, tio. I aneu al Buixcarro. Aneu a flipar, tio, en la quantitat de bacon que anem a menjar-nos en l'entrepà. Això està ple de ciclistes, Però tinc una solució per a tu, Pelayo. Dime. Atenció, perquè n'hi ha una brascada, m'està comentant Arnau, que també en vez de bacon pues té tot ple de pernil salat. Ah, pues això serà per a mi. És un altre món, mireu les muntanyes. Per a poder descansar tranquil·lament. Plena naturalesa, Sí. Me passen altres costes. No, però per exemple, que sí estava ple de ciclistes, Sí, de ciclistes és, mira, una insígnia de qualitat. Bueno, Arnau, què te pareix el lloc? Que respira aire pur. Aquí molta gent ve a fer esport i a pujar la muntanya. Nosaltres primer almorcem, que no importa. Ja anem a pujar la muntanya. Jo, regalant somriures cada dia, captivant amb la meua il·lusió. Faig veure que totes les Pues coses... avui per aquí tenim el de la casa, que és el Buixcarro, que és un bocadillo que serveix a obert i porta formatge, llomellos, bacon, ou i cebeta. I després el fantasia és una mica més gran i porta un poc de tot. Tortilla d'espàrrecs, embotits, cansalà, ou... Tortilla espàrrecs, És una embotit, bomba. casalou, el mateix entrepà i Sí, després sí. tanca o no tanca ja. Hi ha molta gent que sí que se'l tanca. Però N'hi ha gent que no. Que t'anem tancant-lo. Somriu, mira'm als ulls, no penses més si sols somriu. Dibuixa uns llavis que recorden el primer bes d'aquella nit. Vaig dels llençols al meu llit. Què s'heu demanat per així? Una Foster's, per hidratar. Que no se me haga la marca. Una Foster's. La marca. És una cervesa sense nom. I con xicotigua, ¿no? En comparació a l'altre got, que té 6.000 litros, tío. Sí, 1.000 litros. La mare que... Després d'un gran esforç en bicicleta, Però si no l'has agarrat la bicicleta. sí, que no he vestit aquí davant. Després està el Buixcarro y este está la tostada en tortilla de espárrago. ¿Este quién es? Y este es el Fantasía. Madre meva. Saos, tío. Este es el que diuen que no podia tancar. Heu vist això? Porta damunt com si fos un ram de flors. Estan flipant en els entrepans. En sèrio, este entrepà això no pot tancar. Porta les querilles, porta cansalà, chorizo, llomello, ou, formatge i pernilet per damunt per decorar. Com si fos el perejil d'Arguiñano. Mireu, este porta pernilet, cebeta, la tortilleta d'espàrrecs, ¿vale? Que estem en temporada, i el pa que ens han dit que és casolà. I este és el Buixcarro, que és el que porta bacon, poquet, de bacon, poquet a soles, en cebeta, tortilleta i formatget. Té una pinta impressionant. Vols tu la tortilla? Te porta tortilla, està així? No. És un ou, pues un ou, Arnau, perdona, tio. Bueno, anem a veure com tanquem això. Pegamos algo de farra. Pues que ni tanca, No sé com pegar limón. Ara no me digueu que l'agarre mal, és que això no se pot agarrar. Qué rico. Pega-li un molt gran, Arnau, que se desmunte tot si fa falta. Una punteta. No puc, No pot, tio. Que barbàrie. Jo el tanqué més fàcilment, mireu. És fàcil de tancar-ho. El pa de forn, Maravilla. Espectacular. El del Buixcarro. És el típic de la casa, Vamos a dir, mireu el pa de forn. Impressionant. Este sí que tanca, Si vos harà el bacon este... Pues estic menjant un tenedor, ja ni res, perquè Això n'hi ha 200 calories, no? això no és res. Que fica poca de llori, que no estic alt. Ai, que estan al dia sí. Claro, home. La llori és com lo que falta per a rematar, per a unir-ho tot, saps? Vos recomanem, mireu, si veniu en bicicleta, que vos feu un fantasia, un Buixcarro, que és el de la casa, però ja vos dic, el pa típic de forn. I un cremadet i tornareu volant. Està fent-ho bé, Arnau? ¿Qué? Està fent-ho bé, Arnau? Así. Apretar més. Apreta més, Arnau. Claro. Si tens una xicona no l'apretes. Està boníssima. La tarta de poma, que és una recepta nova de Rosa, ¿vale? Que és de pa ratllat sense farina. No per pa ratllat, Està molt suau, Està bo, està dolcet. Té essència, Arnau? Sí, la veritat és que sí. Però quina ciència?
Al Pelayo se me li fa gràcia estos comentaris xorras. Bueno, què tenim per a fer? Lo millor del final de l'esmorzar. La digestió, no? Per fer la digestió bé. I què són? Això no toca dir-ho. Què és secret? És secret professional. A lo millor no ho conegueu, però... Gerberet. Tot per dir-ho. No cerberet, patxaran. De colp. Patxaran? De colp. De colp. De colp. Ah, així no, muy bien, artista. No sé, diria que és agua d'alcohol. No sé... Increïble definició. Espera, que ara va el professional, el tècnic de so. Que no veig casi alcohol. No, si no te calles del colp. Orujo. Pues parece un poco al llave, pero es más suave. Espectacular. Com diria sempre de Corral. Que si no diuen espectacular, si diuen espectacular. Si sol somriu, dibuixa uns llavis que recorden el primer bes d'aquella nit, pues des llençols al meu llit. Ja veus. Tu aquí portaries a Sierra, no? A la família. Ah, sí? Sí, home, de relax, mira.